Sigueu tots benvinguts i benvingudes amb aquesta jornada, que és la quarta ja que organitza la secció de col·legial, i que a mi em sembla, posem secció de metges sociosanitaris, i a mi, Anna, no, metges de l'àmbit, perquè esclar, metges sociosanitaris ja, si portem l'etiqueta. Bé, a mi em sembla molt important que el tema escollit ara, no? I encara que jo us traslladaré, més que perquè els ponents són els que han de parlar i són els que han de reflexionar i parlar sobre l'enfoc que s'ha de donar al voltant de l'element central del tema que heu escollit, que és l'atenció centrada en les persones i la planificació avançada. Això em recorda els temes que hem anat tractant els altres anys anteriors, i vull felicitar a la secció perquè hagi sabut trobar un contínuum en l'element de debat, no? I que a més aquest element de debat, deixeu-me dir que, i em sembla que és el més important, i en el moment que estem, no es faci sota el prisma científic o clínic, sinó que ho fem des del punt de vista professional. I algú dirà, quina és la diferència? Bé, escolta, el Col·legi de Metges no és un àmbit que discutim, sí que clar que discutim ciència o clínica, però això hi ha en les societats científiques. El que fem nosaltres aquí és, a partir del que l'evidència clínica o l'evidència científica ens diuen, i la nostra experiència, quines són les actituds o quines han de ser les conductes que els professionals han de tenir envers els problemes que se'ns plantegen. I a mi em sembla molt oportú fer-ho, perquè estem en una situació molt crucial al nostre país, per quan hi ha hagut unes eleccions, i un dels temes que es plantejava, i si algú ha tingut, jo m'he entretingut a llegir un dels programes electorals, no tothom ho enfocava, però sí que hi havia qui ho enfocava, i en tot cas, amb independència de si s'enfoca o no, jo sí que us dic que el Col·legi de Metges sí que ho pensa plantejar a qui siguin els nous responsables de l'àmbit sanitari i de l'àmbit social, sobre la necessitat de que fem un enfoc diferent de les polítiques sanitàries. No m'extendré gaire, però el que vull dir és que és necessari que el departament, és necessari que els actors i els centres, els titulars dels centres, es replantegin que calen dues accions prioritàries en els propers anys. Si no, el nostre sistema sanitari queda absolutament despenjat de la realitat. És obvi que els valors afegits del nostre sistema sanitari són la qualitat assistencial, la universalitat, l'equitat, o és la docència, o és la recerca, i o és la innovació. Aquests són els valors afegits del nostre sistema sanitari. Això és el que fa que sigui més atractiu, que tingui a més a la valoració objectiva per part de les agències d'avaluació, ens diguin que el nostre sistema sanitari és un dels millors del món, però els que vivim a dintre sabem per què. I en part està en que l'esforç dels professionals sanitaris, el compromís ètic i de no situar la nostra legítima reivindicació de retributiva, som dels pitjors pagats de la Unió Europea, fa que el sistema sanitari en si mateix s'hagi mantingut, no? Però és obvi que inclús nosaltres veiem que en el capítol de les inversions, o això es fa un esforç aviat per tornar-nos a situar amb el capítol d'inversions que teníem fa 4 anys enrere, o realment el sistema patirà. Però el sistema, a part de tots aquests reptes, en té un altre, que és que ja fa anys que molts, tots nosaltres, jo diria que tots els que estan aquí i alguns més, anem repetint que el repte que ens trobem els propers anys és un repte derivat molt en part de la cronicitat, del propi èxit del sistema sanitari, que fa que moltes malalties que doncs abans no eren superables, ara les hem convertit en cròniques. I després ens trobem una altra cosa, un fenomen que sembla més de literatura que no pas científic, però que és la realitat, que és que cada cop tenim ciutadans més conscients
i això té a veure amb un debat professional, sobre quin tipus d'assistència volen rebre i sobretot que poden fer predicció de quin és el tipus d'assistència que volen rebre en el futur, depenent del tipus de problemes que segurament es poden presentar pel tipus de malalties que tenen, no? Allò que diuen voluntats, les voluntats o la planificació avançada. Això per la professió, ja no en deixeu, apartem el sistema sanitari. El sistema sanitari deia que tenia un repte, que és recuperar els pressupostos que tenia, per tant, necessitem calés. Necessitem una transformació molt important que faci que els clínics, per tant, els que ens dediquem a veure pacients, deixem d'anar veient els temes de gestió com un apartat que correspon als gestors, als gerents, i aquests gerents han de començar a veure que la gestió l'han de portar o l'han de coportar o han de ser corresponsables als clínics. Quina millor manera de gestionar les llistes d'espera que trobant-se que en els àmbits hospitalaris els clínics hi estiguin implicats molt directament, que l'atenció primària estigui molt implicada perquè és qui coneix millor, qui pot conèixer millor, no sempre coneix millor, però qui pot conèixer millor la realitat d'aquell pacient, els serveis socials i, no cal dir-ho, l'àmbit sociosanitari. Però aquesta aproximació significa també canvis en el model d'organització, però en el cas de la professió nostra necessita que també ens replantegem quina és la mirada que nosaltres hem de donar a l'atenció, i per tant significa que també hem de replantejar-nos de quina manera treballem, si estem treballant de manera integral, de manera holística, tornant altra vegada, al final són les mateixes paraules, però si treballem amb altres professions, amb altres professionals, no cal dir de la salut, però també amb els professionals del sector dels serveis socials, perquè no anirem a parlar una altra vegada de malalties, i si m'apureu no anem a parlar de malalts, sinó de persones i de les necessitats del seu entorn. Això que sembla molt filosòfic o sembla molt d'ideari, de debat, de col·loqui, jo crec que és un element que toca molt el cor, el cuore de lo que és el professionalisme, no? Del professionalisme mèdic. I crec que ens hem d'interpel·lar que és necessari, no només els metges de primària o els metges de l'àmbit sociosanitari, dic els metges però parlaria dels professionals en general, sinó els professionals també dels hospitals. Necessitem una altra mirada diferent. I això hi ha gent com els, jo us recomano alguns documents fets des del Royal College of Physicians a Gran Bretanya o del National Health Service, que parlen sobre la necessitat de que la professió es replantegi la seva mirada, la seva aproximació a les necessitats dels pacients. Jo us agraeixo molt que sigueu, que formeu part d'aquest cuore, perquè necessitem sacsejar a la professió en el seu conjunt perquè torni una altra vegada a situar-se davant de les necessitats dels pacients. Si hi ha una professió o hi ha un conjunt de professions, no només la nostra, i tingueu-ho present, si les enquestes totes diuen, totes, que els professionals més ben valorats són els sanitaris, de molt, i que el sistema sanitari, malgrat que hi hagi molta gent que faci moltes crítiques, continua sent l'element que més cohesiona la societat i més genera confiança en els ciutadans, això, evidentment, algun mèrit deu tenir i deu tenir a veure amb el capteniment que els professionals sanitaris s'aproximen als problemes. Però això, lluny de donar-nos un absurd cofoisme, ens hauria de plantejar que encara hi ha una part que jo crec que, i això ho podem dir aquí dintre, que la podríem fer molt millor del que l'estem fent. Parlo en conjunt, que la podríem fer encara molt millor i continuar sent fidels al nostre contracte no escrit, al nostre contracte social de servei a la societat, als pacients, a les persones, i per tant centrant-nos en les seves necessitats i l'entorn. Felicito un cop més als responsables de la secció, Anna, en tot nom de la Junta del Col·legi per haver fet aquesta jornada, i us demano, no només que, i us desitjo que feu bona feina, sinó que pugueu prendre nota, perquè jo crec que l'interessant és que de tot això
aquest xup-xup, aquest cuore que formeu part, doncs s'extengui i s'empapi bé en el conjunt de la professió. Moltes gràcies i bona feina.